S'han succeït governs de diferents colors polítics, però mai no s'han resolt els problemes de fons dels autònoms. L'excessiva complexitat administrativa, la multiplicació de tràmits, els requisits documentals redundants, la manca d'un sistema simplificat i estable, la desburocratització que necessiten aquests professionals no ha estat prioritat ni objectiu per cap dels governs que n'han tingut l'oportunitat i la competència. Fundar una microempresa o donar-se d'alta com a autònom continua sent una veritable cursa d'obstacles administratius. Mentre ells pensen només en poder començar a treballar, l'administració els ofega amb tràmits inicials, alta a Hisenda i a la Seguretat Social, definició de la base mínima de cotització, estimació d'ingressos i retencions, elecció del règim d'IRPF, presentació trimestral d'IVA, model 130, 303, 390, acompanyats, això sí, dels primers pagaments, el pagament del IAE, les llicències d'activitat o d'obertura, la presentació de certificats tècnics d'adequació, la comunicació prèvia, la gestió de residus comercials i la inscripció obligatòria al registre de productes o de residus, un autèntic escape room que no sembla que faciliti ni premiï l'emprenedoria. El sistema de cotització dels autònoms, que es va instaurar com a model progressiu segons els ingressos reals, ha suposat, a la pràctica, un increment remarcable de tràmits. Els autònoms es veuen forçats a preveure els ingressos anuals, a escollir un tram de cotització, a modificar-lo fins a 6 vegades si varien els rendiments i a afrontar una regularització final que no sempre coincideix amb els càlculs declarats. Això genera desconfiança. Molts professionals denuncien, de fet, manca de transparència en el còmput de despeses i rendiments nets, especialment en activitats amb ingressos amb gran variabilitat. La burocràcia consumeix temps i recursos i obliga molts autònoms a contractar serveis de gestoria que no calien abans, incrementant així costos i afectant, per tant, la viabilitat del negoci. Això sense comptar les sancions i recàrrecs que hi poden haver en cas d'errada involuntària o de retard en la presentació de documents, una autèntica gimcana administrativa que es veu agreujada per una fiscalitat injusta i abusiva. Un autònom amb 34.000 euros bruts anuals obté aproximadament 19.200 euros nets, és a dir, està sotmès a una pressió fiscal del 40%. És just treballar 159 dies l'any només per pagar impostos? Per si la situació no fos prou complicada, l'obligatorietat d'avançar l'IVA de factures que no s'han cobrat, assumint un cost financer extra, empitjora encara més la solvència de tots aquests professionals. Mentre els autònoms i microempreses són reconeguts com a motor econòmic, productiu i ocupacional, la seva activitat esdevé un camp de mines constant. Sense xarxa de seguretat real, sense horaris acotats ni estables, sense salaris garantits i assumint amb el patrimoni particular els riscos operacionals del negoci. I tot i així, el sistema fiscal i tributari els tracta com si fossin empreses amb múscul financer. Igual que a Catalunya, els autònoms del país pateixen un saqueig fiscal recurrent, paguen molt i se'ls retorna ben poc. Se'ls obliga a assumir quotes fixes fins i tot quan per culpa d'una operació, malaltia greu, accident o baixa mèdica no poden treballar. No en facturen ni 5, però en canvi l'administració no els eximeix de res. Quan un treballador assalariat es posa malalt i no pot treballar, no deixa de rebre la prestació ni l'empresa el dona de baixa de les cotitzacions. Per tant, aquí hi ha un greuge comparatiu evident. Si la quota d'autònoms és el preu que es paga per exercir una activitat econòmica, Hisenda no l'hauria de percebre quan aquesta activitat deixa de produir-se. Davant causes mèdiques acreditades, exigir el pagament d'aquest import no és sinó afegir pressió i angoixa al professional afectat. Són treballadors, per més que vostès els percebin com una font inesgotable de recaptació. No demanem que s'implantin privilegis pels autònoms, demanem que s'erradiquin les discriminacions que pateixen a dia d'avui. Demanem que s'imposi el seny i l'ordre.